Arjun sovint sentia que la seva feina diària era la lluita més difícil. Es queixava de les hores llargues, sentint-se sempre cansat. Tu no saps què és l'esforç real, va sospirar una tarda, mirant la seva dona, Priya, que esperava el seu primer fill. Priya, esgotada pels constants canvis al seu cos, no va dir res, però una veïna sàvia, la senyora Rao, va sentir les seves paraules i el va convidar a parlar al parc. Li va donar una petita i pesada pedra. Porta aquesta pedra tot el dia, Arjun, va dir amb un somriure amable. Després parlarem de l'esforç. Arjun va portar la pedra a tot arreu, sentint que el seu pes augmentava amb cada hora que passava. Li feia mal l'esquena i el seu humor es va enfosquir. No va poder menjar el seu senzill àpat d'arròs i verdures sense sentir aquella càrrega dolorosa. Això és terrible, va cridar finalment, deixant caure la pedra amb un cop. Aquesta pedra és com la vida que porten les dones, va explicar la senyora Rao. No només durant uns mesos, sinó durant 9 mesos complets, canviant del seu cos i tota la seva vida per una nova ànima. Es va aturar, els seus ulls eren amables. I això és només el principi. Elles gestionen la casa, cuiden la família i sovint treballen fora, tot portant aquestes càrregues invisibles. Arjun va mirar Priya, embarassada, amb nous ulls. Finalment va entendre que els canvis visibles, com portar un nadó, són només una part de la dedicació i la força de tota la vida d'una dona que supera amb escreix les lluites diàries d'un home. Va caminar a casa i es va disculpar immediatament amb la seva dona, prometent d'honorar la seva gran força cada dia. Respecta sempre les dones i honra l'esforç increïble que posen en la vida, des de la més petita amabilitat fins al gran miracle de la creació. El seu viatge mereix la nostra més profunda gratitud i respecte. Subscriu-te a Catalanrepo i comenta-la respecte per difondre aquesta important lliçó avui.